Ai, no ho sé. Si et veu gaire nerviosa, se'n n'aneu cap a casa. No he dit abans, Ja ho Ja vindràs, m'agradarà tant que... Directament, sí. La treus del dia abans de restar-la, jo la donaré, ja està. Aquestes cuixes de pollastre secs, no? No, que S'ha agradat molt aquesta canalla. que t'hi fa raó. Un moment, que no estan passant pebrades ni res. aquestes no. Doncs cuixes d'aquestes. Quantes te'n poso? 6. Sí, sí, va. Llavors, canalla, vols fer? No, ja està. Nena maca, aquesta vedella estarà ben reposada? Miri, si no pot estar demà millor perquè és d'ahir i demà li sortirà més tendre. Molt bé, gràcies. De res. Gràcies. Qui és ara? Home, maca, aquesta vedella què? Està ben reposada? Sempre cardeu igual. Romerales, que ens coneixem de tota la vida. Va, Romerales. Romerales! Romerales! Molt malament, Romerales! Si segueixes així, no faràs res a la vida. Tota pena! Romerales, gordo! Romerales és una nena! Romerales! Desgraciat, que ets un desgraciat pòtol de merda. Vinga, va, home, va, què collons et penses que ets, home? Si no arribes ni municipal, hòstia. Ni protecció civil arribes. Vinga, home. Apunta, va, apunta el que vulguis, no me'ls acabaràs pas, no? Desgraciat dels collons. Vinga, va. Bon dia. Mare de Déu, aquesta gent venen aquí, estem ben arreglats, des de l'Evo. Mare de Déu. Hasta aquí? Mare de Déu.
que el tenim aquí. No sé pas com acabarà tot això. Ara, en blau. En fi, hem d'anar resistint perquè està amb aquesta gent. Sí. Què se n'ha fet del Vic Naranja? Set amb vins, sisplau.